Sabies que tenim un gran món per descobrir. Amb l'Atlas pots descobrir Espanya i el món sencer. Tens una pregunta per a cada dia? També tens una resposta per a tot. T'agrada saber sobre la poesia? Doncs també t'agradaran les endivinalles, sobretot si són per abans de dormir. A mi m'agrada molt viatjar, i a vosaltres? Doncs, per a viatjar, és molt important saber l'anglès. I també matemàtiques, per què no? Són importants. T'agraden els misteris? Doncs, si t'agraden, és sobre la vida en un molí d'aigua. Quina emoció sents? Amor per l'esport? Per pintar? Per fer origami, per fer papiroflèxia o aficions com cuinar, dissenyar roba, tocar la guitarra o inclús veure pel·lícules. Si alguna d'aquestes coses t'agrada, et sentiràs així.